Bon dia, soc Joaquim Enfruns, advocat, i aquesta és la nostra local. Ens dediquem a fer assessoria jurídica, també tenim immobiliària i administració de finques i comunitats de propietaris. Per qualsevol tema que us pugui fer falta, aquí ens trobareu. Si teniu un pis, el podem vendre o llogar. Si teniu una comunitat, el podem administrar. Si teniu algun problema legal, us podem ajudar. Doncs bé, aquí us esperem. Si veniu, xerrarem tots un ratet i practicarem conjuntament el català.